Per què has d'estar encara aquí? Vaig preguntar amb ulls negats en llàgrimes. Encara no has entès res? Va dir la Parca, mirant-me des de la cavitat on degueren haver-hi ulls. És per això que encara has de romandre en aquest món. Pot semblar-te ingrat, però al final ho agrairàs. Vaig negar amb el cap. Estava tan cansada de ser aquí. Per què havia de continuar mirant endavant si ningú no apostava en dur-ho per mi? Em vaig emportar les mans a la cara, tapant-me amb elles els ulls dels quals les llàgrimes no deixaven de caure. Ardien, estaven inflats i encara que semblava que per fi es calmaven, sempre hi havia una llàgrima més que rodava costat avall, dibuixant un solc a la galta que semblava gairebé ferida. Ella et recorda, no et preocupis, passi important a la seva vida. Això no obstant, has d'entendre que el teu ego t'està matant. Mai saps el que esdevindrà. Potser aconseguiu estar junts en algun capvespre, o potser, simplement, mai al teu costat tornarà. Ell necessita el procés, caminar per la seva vida, prendre decisions. Si són correctes o incorrectes, només ho descobrirà ell. Has de deixar que faci la seva vida, no en tindrà una altra d'igual, i si per més que se'n penedeixi i no torna amb tu, bé, has de respectar. Sí que és dolorós i encara que el temps no guareixi la teva ferida, algun dia ho entendràs. Va sostenir la mort, que la va mirar sense cap gest aparent. No volia contestar, em negava a creure en allò. Potser no eren els meus sentiments els que parlaven pel meu cor? El dolor de no tenir-lo al meu costat era insuportable i em negava a creure que fos només per ego, pel fet de sentir-me ofesa en haver estat abandonada i substituïda. El dolor que vaig sentir antany va ser real, les agulles al meu cor, l'agonia a la meva ànima, les últimes paraules que no podia perdonar. Com serà tot això mentida? Prou, nena, va deixar anar l'amor, amb veu altiva. Et vaig dir que encara tens molt a aprendre i fins que no assumeixis que això és només una lliçó més, seguiràs mort en vida. Vaig intentar tancar els ulls i la vaig mirar amb inquina. Per descomptat, jo no havia demanat que em donés lliçons de vida, sinó més aviat que me la tragués. No, encara no et vindràs amb mi, no em serveixes així. Hauràs d'experimentar i seguir aprenent i quan creguis que ja no hi ha res més que hagis de saber, bé, encara seguiràs caminant i plorant llàgrimes de sang fins que jo decideixi que ja és suficient. Sóc l'única amb potestat per això, així que, nena, segueix provant el teu esforç. Ensopega amb la mateixa pedra una i altra vegada. Dóna'm aliment, pateix, plora, riu. Sé que t'agrada que sigui el teu turment. No vindràs amb mi fins que no siguis més que una closca buida que no pugui oferir més que carn pansida i ulls sense vida. M'agradaria... M'agradaràs molt més així. La parca es va desdibuixar davant meu i em vaig adonar que era cosa meva. La llum que entrava per la finestra m'estava tornant una vegada més al món despert. Aquesta vegada no em feia mal al cap. Vaig suposar que ja m'havia acostumat a programar així que em vaig aixecar amb prou feines i vaig seguir el meu petit ritual de cada dia. Em vaig asseure davant del PC, vaig buscar la meditació que usualment escolto, em vaig encasquetar els cascos i vaig encendre una espelma. La vaig mirar fixament per concentrar-me. Tota la meva energia i el meu amor te les envia a tu perquè et protegeixin i et facin feliç. I em perdo allà,